A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Bé, avui s'han incorporat Montse Llambric al Departament d'Economia, s'ha incorporat Miquel Alonso, que estava a Interior i passa a Director de Territori, i Joan Juan, que estava a Justícia i passa al Departament d'Interior, i esperem que en poquets dies s'incorpore Juan Majaramillo com a Director dels Serveis Territorials de Drets Socials en substitució de Felip Monclús, i per tant, ens quedaran ja molt poquetes peces a cobrir. S'està fent els processos per als territoris, és important poder tindre ja les direccions territorials cobertes. Jo crec que el Juan Majaramillo també és una peça important per al Departament de Drets Socials i bueno, esperem que es pugui nomenar com dia en molt poquets dies.